Bon dia, Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio, som Charlie Hebdo. Sí, som Charlie Hebdo. Ho som tots els que avui estem sentint que la sensació d'impotència. Ahir, quan ens va arribar aquesta notícia a mig matí, estàvem els companys a la redacció i pensàvem, us imagineu estar aquí asseguts treballant i de cop i volta entren dos individus, ens demanen que ens identifiquem, van amb Kalashnikovs i acaben disparant-nos a trets, 12 persones mortes, 4 de molt mal ferides. I per què ho van fer? Doncs deien a crits, segons els testimonis que ho van viure, que ho van fer per venjar Mahoma. Després que el 2011 la revista on treballaven les víctimes de Charlie Hebdo van publicar aquestes vinyetes a la portada amb el seu dibuix, com ho havien fet sempre, perquè aquesta revista ha fet sempre sàtira política i ho ha fet en sàtira religiosa contra tots els líders religiosos. I per tant, fent ús d'això que en diem i que reivindiquem avui, que és la llibertat d'expressió. I ho fan com ho fan els nostres companys, els minoristes que vindran a 11:45, com ho fa el Polònia, com ho fa el Cracòvia, com ho fan els companys del Jueves, com ho fan els ninotaires cada dia que ens fan somriure els diaris. I no ho han de deixar de fer. Avui a partir de les 10 en parlarem a fons de l'humor, del que està passant a França, en parlarem amb gent que ho coneix bé. Per què no s'encaixa l'humor quan ataca allò en el que creiem? Aquesta és una de les qüestions dels debats que avui segur que esteu parlant a dins dels cotxes, de per què aquesta portada no es tolera o per què aquí un considerarà que s'ha anat massa enllà, l'altre dirà no, no, escolta'm, no ens hem de posar traves a poder somriure, encara que a vegades ens dolgui. Avui en parlarem a partir de les 8 també amb un dels màxims entesos en política migratòria a França, que és el politòleg Samin Ahir. També, naturalment, de seguida escoltarem el que ens hagi d'explicar en Joan Carles Peris des d'allà, que juntament amb Maria Alba Gilabert estan seguint aquesta operació policial a Reims. En el cor d'aquesta Europa que compartim amb persones de totes les cultures, de totes les religions, en països que hi han migrat, es produeixen fenòmens que van des d'aquest atemptat terrorista jihadista fins a la xenofòbia de Pegida a Alemanya que s'està estenent a d'altres països europeus, recordem-ho, i a les urnes on el suport a formacions com el Front Nacional de Marine Le Pen o l'UKIP britànic va en augment. No és aquesta l'Europa que volem. Volem una Europa on qualsevol persona pensi el que pensi, dibuixi el que dibuixi i resi el Déu que resi, se senti protegida i se senti lliure. És una bestialitat el que va passar ahir a París. I ens sentim indignats. Però ens sentim indignats tant quan moren periodistes com ahir en una redacció a París, com quan ens arriben les imatges dels hostatges decapitats per l'Estat Islàmic a Síria, com quan els nostres companys han estat segrestats i, afortunadament, alguns d'ells, com Marc Marginedes, alliberats. I ens sentim indignats també quan hi ha tuits o declaracions dels qui aprofiten un atemptat com aquest per reforçar d'alguna manera els moviments xenòfobs que s'alimenten dels efectes de la crisi, per acabar justificant el racisme. I tant de bo les urnes siguin les úniques que són capaces de mesurar els fonamentalismes d'aquí o d'allà, d'on vinguin. Però alerta, perquè ens estem allunyant dels principis que ens han de governar, de la igualtat, de la fraternitat i de la llibertat. Els principis que volem que siguin iguals per tothom qui els respecti, tinguin la religió que tinguin i vinguin d'on vinguin. Per això, avui, Je suis Charlie.